Estem així des de fa ara mateixa una setmana, seguint l'exemple dels companys en altres facultats organitzats de manera assembleària que van decidir en cert moment tancar-se per a fer front al procés de Bologna. Va ser molt grat veure que la primera assemblea que es convocava la gent va respondre molt. I clar, va ser molt positiu que tota aquesta gent d'alguna manera es capficara contra Bologna. Va ser molt com que es va mobilitzar història, es va mobilitzar, de fet esta setmana s'ha sumat psicologia, medicina, hi ha gent a Tarongers, hi ha gent a Burjassot, etc. Bueno, pues així al campus de Tarongers portem més d'una setmana tancats perquè considerem que la reforma universitària que es començarà a implantar-se a partir de l'any 2010 no és una bona reforma. L'assemblea es va extreure d'ell un manifest en què demanàvem unes coses molt concretes com és la paralització del procés i que s'obliga un procés de debat entre tota la comunitat universitària. I bueno, ja estem fent una sèrie d'accions per al campus, sobretot en la intenció d'informar a la gent, perquè pensem que el principal problema és que hi ha molta desinformació i que la majoria de la gent, si realment coneguera el pla, estaria en contra, i perquè este pla, a banda d'una reducció de continguts molt important a les nostres carreres, pues també és tot un model de finançament mixte de les universitats que pretén convertir-les fins a cert punt en un negoci, i bueno, veiem que l'ensenyament superior ha de ser molt més que tot això. Pues Bologna es tracta d'un procés que veixin des del primer decret des de l'any 98 i el primer decret de Bologna és de l'any 99. Ha existit un decret en el 99, ha existit un decret en el 2001, ha existit un decret en el 2004, quasi tots en època d'exàmens o vacances, per la qual la desinformació ha sigut forçada. I bàsicament el que es tracta és, a partir de l'Organització Mundial del Comerç, que ha sigut la instància, la institució que ha estat intentant promoure el procés, és que l'educació, primera, que és un negoci rentable que maneja molts milions de dòlars i d'euros a l'any, i que ha de ser accessible a les necessitats empresarials i a les demandes empresarials per part del mercat, i que s'ha d'enfocar precisament a això, al món laboral. No es tracta d'una privatització, perquè en realitat la universitat no passa a ser propietat de les empreses, però són les que ho van a financiar, vull dir, les que van a estar aportant el capital, per la qual és evident que el seu poder d'influència va ser enorme. I què passa? Que al entrar les empreses en el finançament, primera, o sigui, elles estan així per obtindre beneficis econòmics a tota costa, o sigui, no per la cara bonica de ningú. Aleshores, els crèdits augmenten un 150%, els crèdits. Bueno, primera, les llicenciatures i les diplomatures s'eliminen, o sigui, passa a ser graus i postgraus. El grau consta de 4 anys, i l'últim any és un any de treball no remunerat en l'empresa que està finançant la universitat, que consta com a pràctiques i per la qual has de pagar. És a dir, estàs pagant un any per treballar i és obligatori per a treure't el títol, perquè en això consisteix l'últim curs del grau. Es van llevant les beques a fons perdut i es canvien per préstecs, és a dir, a partir d'ara una beca va supondre que tu vas al Santander a demanar un préstec, el Santander t'ho dona i tu quan acabes la carrera del primer treball has de tornar-li els diners a la universitat, per la qual quan acabes el grau i s'has a treballar ja estàs endeutat, o sigui, estàs hipotecat, has de tornar-li diners a aquesta institució que suposa que és pública però que en realitat està financiada per bancs i empreses privades. S'ha d'augmentar la jornada,
de 36 a 40 hores a la setmana i d'assistència obligatòria. Això suposa que has de passar-te la universitat només en classes una mitjana de 8 hores al dia, només assistint a classes, sense tenir en compte la feina que has de fer a casa. Per tant, aquella gent que està treballant per a pagar-se els estudis o que ha de treballar simplement perquè ho necessita per a viure i ha decidit estudiar, no podrà fer-ho. Això de Bologna i com s'aplica, com mos ho claven pel cul? Saps quin és l'aparell, quin és l'espècul, així que fa que mos claven la coseta. Pues l'espècul és tan simple com unes comissions que s'encarreguen de redactar els plans d'estudi i de configurar-los. Les CPs tenen una participació estudiantil d'un representant per titulació, és a dir, nul·la. Clar, les directrius que donen a l'EDCA són bàsicament criteris mercantils per enganyar-nos, encara que siga pública i tot allò, però de públic sabem que no té res, perquè a més continuen els mateixos que estaven quan no era pública i era una agència privada. Els coneixements que s'imparteixen són enfocats sempre a l'empresa, a treballar en una futura empresa que és la que està financiant la universitat i prou més, o sigui, s'ha acabat el coneixement universitari i això a nivell europeu, o sigui, de més de 30 països, tota la Unió Europea. O sigui, gent que no es va qüestionar res, gent que va anar a classe a xuplar tot el que li diguen sense qüestionar-ho, sense pensar-ho, només pensant en treballar en una empresa. Empreses com L'Oreal, com Siemens, com Nestlé, com Renault, o sigui, són grans multinacionals i tots sabem el que fan les grans multinacionals, quins són els seus principis, o sigui, després el tema de la innovació educativa per a suprimir les classes magistrals, no? Suposa que Bologna incorpora molta més pràctica, molt més dinamisme, etc. Però t'estan imposant consum, o sigui, en aquesta dinàmica de classe t'estan imposant consum de noves tecnologies, consum d'internet, consum de tot. I a banda, és que aquestes dinàmiques de grup l'únic que fan és ficar-te a treballar sense ni tan sols haver après res, o sigui, t'estan ficant a treballar ja sobre la marxa, aprendre a treballar, no aprendre a fer les coses. Està tot enfocat al mercat, o sigui, és que és una mercantilització de l'educació increïble I clar, que es faci un debat públic entre tots i que, sobretot, que el vot, en cas d'arribar a vot, no siga ponderat ni per estaments. És el que diuen molt, sobretot, i per això venia a dir això, que utilitzem els seus mitjans democràtics de la universitat. I clar, com vas a plantejar que una cosa siga democràtica si en una facultat com esta que té 6.000 estudiants en participen 300 en les eleccions? Això cosa dius que és més democràtic. Això òrgan de participació que no reflecteixen res des de l'any passat, com si des de novembre de l'any passat ara no hagués passat res. I clar, s'està donant tot un moviment estudiantil i això haurem de donar una resposta i ells també ens l'hauran d'oferir i hauran de ser capaços de torejar-nos un poc millor, perquè si és així no conforme van, trobo que no.